canten els nostres cors. Què feu, maleïts? Ves i tira a fer la mà. La xicona de Xixona i el tio Sangonera estan ben nerviosos i aquests només els tranquil·litza una bona paella valenciana. Comprovem si ho tenim tot. El conill, la carxofa, el tomàquet, l'arròs bomba, la mongeta plana, l'all, el pollastre, la mare que va. Falten el garrafó i els cargols. Hem begut oli. No queda més remei que jugar a la Fallera Calavera. La Fallera Calavera és un joc de cartes creat i editat en valencià. Poden jugar entre 2 i 5 jugadors. Per començar, repartirem 7 cartes a cada jugador. La finalitat del joc és aconseguir 5 ingredients. El primer jugador que els reuneixi haurà guanyat la partida. Ara us explicarem els tipus de cartes. Primer de tot tenim les cartes del tresor. Són de color groc amb una calavera groga. Poden ser de 3 tipus. Les d'ingredients. Aquestes són les que més ens interessen. Tenen una exclamació i, com ja hem dit, necessitem 5 per guanyar la partida. Segueixen les dels altres tresors. Tenen un interrogant. Amb elles aconseguim beneficis o habilitats. Per exemple, aquesta ens diu que disposem d'un punt extra a les batalles. I per finalitzar, les del tresor de venda. Tenen una estrella amb un número. Ens permeten aconseguir cartes extras agafant-les de la baralla i deixant la carta de venda aquí, al cementiri. Les cartes del tresor han d'estar a la vista de tothom, a sobre de la taula, a la zona que anomenarem mostrador. La resta de cartes les tindrà cada jugador a la seva mà. Ara parlarem de les cartes de batalla. Són de color blau amb una calavera vermella. Aquestes serveixen per robar tresors a la resta de jugadors. Imagineu-vos que algú ens vol robar a nosaltres. Simplement haurà de baixar una carta de batalla cap per avall dient per quin tresor vol combatre. Nosaltres podrem defensar-nos. A l'hora de fer una batalla cal comparar els punts d'atac de l'atacant amb els punts de defensa del defensor. Si l'atac és superior, podrà endur-se el nostre tresor. En cas d'empat, guanyarà el defensor. Per exemple, si ens ataquen amb aquesta carta d'atac 3 i nosaltres ens defensem amb aquesta de defensa 2, ens hauran guanyat i perdrem el nostre tresor. Però molt de compte amb les cartes d'habilitats que tenim al nostre mostrador, perquè aquesta ens diu que tenim un punt més de defensa. Per tant, en aquest cas, empatem i no ens poden treure el nostre ingredient. Totes les cartes de la mà s'utilitzen una única vegada, així que un cop fetes servir es deixaran al cementiri. Per acabar tenim les cartes especials. Són de color lila amb una calavera blanca. Són cartes imprevisibles i caòtiques. Tenen una N amb un número que marca el nivell. Si hi ha cap dubte o contradicció entre elles, guanya la que té el nivell més alt. Per exemple, aquesta del vent de llebreig ens diu que, si volem, podem intercanviar un dels nostres tresors pel d'un altre jugador. Aquestes cartes sempre porten una explicació escrita. I qui començarà el joc? Doncs aquell jugador que tingui menys tresors. A mateixos tresors, qui tingui menys ingredients. I a mateixos ingredients, l'últim que hagi begut suc de taronja. Anirem jugant per tots en sentit de les agulles del rellotge. En cada torn, cada participant podrà fer una única cosa. Fem un resum. 1. Iniciar un combat amb un altre jugador per intentar robar-li un tresor. 2. Jugar una carta especial al seu torn o protegir-se amb ella al torn d'un altre jugador. 3. Utilitzar una carta del tresor de venda per aconseguir cartes noves. O 4. Simplement no fer res i robar una carta de la baralla central. Això s'anomena demanar almoina. Recordeu, els tresors s'han de deixar al mostrador, això no compta com a torn. I així anirem jugant fins que algú aconsegueixi els 5 ingredients i esdevingui el guanyador de la Fallera Calavera. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins aviat!